La majoria d'allotjaments de la Costa Daurada pengen el cartell de ple. Aquest cap de setmana marca el punt àlgid d'una temporada turística que atrapa els rècords del 2019. Ara sí, ja es treballa tant com abans de la pandèmia. Es disparen les denúncies a embarcacions d'oci i motos aquàtiques a la Costa Daurada. La Guàrdia Civil ha aixecat un 350% més d'actes respecte a l'estiu passat. S'ha reforçat la vigilància, però preocupa l'increment de serveis de lloguer i els navegants sense experiència. Això en la setmana que Berni Álvarez ha pres possessió com a nou conseller d'Esports de la Generalitat de Catalunya, el primer. És l'únic conseller tarragoní i ocupa una àrea, com dèiem, de nova creació. El seu fitxatge provoca canvis a l'Ajuntament de Tarragona. I un altre tarragoní, Javier Villamayor, que és la mà dreta del president Illa com a secretari del govern. La nova campanya d'excavacions al jaciment de la Sella vol confirmar quin era l'origen i el funcionament del poblat històric de Salou. Mentrestant, l'Ajuntament museïtzarà l'espai per fer-lo visitable amb una inversió de 200.000 euros. I les festes de Sant Magí que agafen embranzida aquest cap de setmana a Tarragona amb actes previs que ja han tingut durant la setmana, com les contalles de Sant Magí. Tot també precedit de les festes de Sant Roc al Cos del Bou, que marquen el tret d'inici d'aquest esclat festiu a Tarragona. Són els titulars de la setmana. Benvinguts, benvingudes. Comencem. El sector turístic compleix amb les bones previsions i per primer any s'haurien recuperat les xifres prepandèmiques. Així ho indiquen els principals agents del territori, que no es mostren preocupats per la situació de pluges que hem tingut aquesta darrera setmana. Diuen que no ha espantat els visitants a la Costa Daurada. El pronòstic de cara al final de la temporada alta, inici de la tardor, també és molt positiu. Aquest any sí, el turisme està vivint durant l'agost la recuperació definitiva de les xifres prepandèmiques. Després de dos estius que el sector es va quedar a les portes de les dades del 2019, els principals agents del territori apunten que els bons pronòstics s'estan complint. Els hotels de la Costa Daurada van registrar un 80% d'ocupació al juliol i han pujat fins al 90% aquest agost. Els mesos de setembre i octubre també pinten bé, a jutjar per les reserves que ja hi ha. Avui per avui les ocupacions s'assemblen a les èpoques anteriors. Inclús et diria, bueno, en moments determinats, inclús algo superiors. Hi ha una afortunada demanda cap a la zona. La Costa Daurada és un gran atractiu. Al final de l'estiu, setembre i octubre, esperem que sigui bastant bo. Els càmpings, per la seva banda, també estan vivint un molt bon agost. Tot i això, aquesta tipologia d'allotjament ja fa uns anys que va superar els estralls de la Covid. A més, s'ha fidelitzat molta de la clientela que va descobrir els càmpings arran de la pandèmia. Amb tot, les parcel·les i els bungalows s'han omplert un 80% durant el juliol i ara freguen el 100% d'ocupació. També preveuen una temporada baixa excel·lent. Potser no ha sigut el millor juliol de la història, perquè portem uns anys que estem tocant sostre any rere any, però també hem tingut molt bona ocupació. I l'agost està sent esplèndid i així ho corroborarà també aquest pont de la Mare de Déu d'agost. Tot i les bones sensacions dels allotjaments turístics, alguns comerciants salouencs no comparteixen aquest optimisme. Tant és així que diversos botiguers de Carles Boigues, un dels principals eixos comercials de Salou, asseguren que es veuen menys turistes que l'any passat. En comparació amb l'any que llevo aquí, pues muy mal, muy poco turismo, la verdad. Directamente por las calles se ve muy poca gente. Sí, porque de entrar entran, pero no lo suficiente como comparado con otros años. El ball de xifres i sensacions és inevitable i la certesa que ha estat una bona temporada no la tindrem fins que els agents turístics no facin balanç de cara a la tardor. De moment toca centrar-se en el present, marcat per l'inici d'un pont de la Mare de Déu d'agost previsiblement passat per aigua, un fet però que no preocupa el sector. Doncs bé, fixem-nos en punts concrets. Altafulla, per exemple, és un dels espais on molts visitants s'hi acosten aquests dies. S'ha arribat també al 100% d'ocupació. Turistes que aprofiten que enguany la platja té més sorra que els darrers estius, tot i que el municipi
té més sorra. Com dèiem, no és suficient perquè l'hostaleria de botigues de mar pugui instal·lar tarimes. Els restauradors confien que la construcció del futur espigó els permetrà disposar de la suficient distància amb l'aigua per tornar a fer servir tarimes a la sorra. Des de l'Ajuntament fan una valoració excel·lent de la temporada alta, però els restauradors lamenten no poder disposar d'aquestes estructures que els hi aportaven el doble de clients. Tenim una ocupació hotelera que aquest pont precisament està al 100%. Portem des de mitjans de juliol entre el 80 i el 100%, i bé, aquesta ocupació hotelera després es reflecteix en el consum al municipi. L'afluència de comensals s'ha reduït un 50% a la terrassa. Per molt que intentem doblar torns o multiplicar per tres les taules, és impossible, perquè al reduir l'espai a la meitat donem el que donem. Quan està ple i no podem reomplir. I el punt àlgid de la temporada alta turística també vol dir més gent i també major probabilitat de patir incidents. Avui ens fixem en els problemes que passen al mar. L'ús d'embarcacions ha augmentat els darrers temps a casa nostra i amb ells també els navegants que cometen infraccions. Atenció a aquestes dades, només en el que portem d'estiu, des de l'1 de juliol, les denúncies d'embarcacions d'oci i motos aquàtiques s'han multiplicat per 3 a la Costa Daurada en comparació, com veuen, amb tot l'estiu de l'any passat. La Guàrdia Civil ha denunciat ja 65 persones. Estem parlant de 51 embarcacions i 14 motos aquàtiques. Mentrestant, la temporada passada només es van interposar 19 denúncies. Aquest increment s'explica per dos aspectes. Per un costat, perquè el cos policial ha intensificat la vigilància, i per l'altre, perquè hi ha més persones que naveguen. Preocupen sobretot les persones sense experiència ni titulació i també aquelles embarcacions que naveguen sense els papers al dia. La Costa Daurada és una de les zones amb més denúncies de l'Estat per infraccions a la mar, l'augment anual del turisme a les platges i, amb aquest, l'ús d'embarcacions d'oci o motos aquàtiques ha provocat un increment dels avisos per irregularitats en la documentació dels vehicles o d'incompliments en les regulacions marítimes. La Guàrdia Civil, en paral·lel amb Capitania Marítima, ha intensificat la vigilància i els resultats són palpables. En el que portem d'estiu, les denúncies s'han disparat un 350% respecte a tota la temporada de bany del 2023. En verano hay mucha afluencia de turismo y de personas que tienen sus embarcaciones para usarlas en la época estival y no todo el mundo le hace el mantenimiento adecuado, se producen averías mecánicas, hay defectos en lo que es documentación de la embarcación, de seguro, permiso de navegación y luego pues las infracciones que puedan cometer en función de zonas de fondeo ilegales, entradas en zonas de baño donde no se puede entrar con una embarcación de recreo, motos d'aigua que circulen sin chaleco. En comparació amb la campanya d'estiu de l'any passat, quan només van aixecar-se 19 denúncies, a dia d'avui ja són 65 les embarcacions denunciades, 46 més a falta d'un mes i mig per la finalització dels controls estiuencs. Unes xifres que preocupen el Servei Marítim de la Guàrdia Civil, que justifica la situació a causa del sobtat increment de serveis de lloguer d'embarcacions que es poden conduir sense titulació, a més dels navegants sense experiència. Un 50% de los usuarios suelen llevar toda la documentación en regla. Hay otro 30% adicional que a lo mejor carecen en ese momento de alguna titulación para gobernar la embarcación, el permiso de navegación lo tienen caducado o no presentan el recibo del seguro, pero es una cosa que les damos un plazo para solventarlo y normalmente lo suelen solventar en un plazo breve. El resto que no cumplen con este requisito pues se les propone a Capitanía Marítima para sanción. Tot i que la majoria d'infraccions i accidents són lleus, la Guàrdia Civil estima que enguany el balanç final serà molt alt, també perquè s'hi estan dedicant més efectius. El Servei Marítim continuarà treballant per contribuir a la disminució d'embarcacions i motos d'aigua que s'apropen a la costa, evitant així incidents a causa del desconeixement com els que s'han pogut presenciar aquest estiu a Tarragona o a Salou. Des de fa 2 anys, la vigilància també és compartida amb els Mossos d'Esquadra, que han començat a desplegar la Policia Marítima. Dilluns al matí va prendre possessió el nou govern de la Generalitat de Catalunya. Un dels noms destacats d'aquest nou executiu de Salvador Illa és Berni Álvarez, que fa així el salt a la política catalana des de l'Ajuntament de Tarragona. I ho fa com l'únic representant de casa nostra entre els 16 consellers i per assumir una conselleria de nova creació, la d'Esports. D'altra banda, també un home fort del nou govern és Javier Villamayor, que és el secretari de Salvador Illa.
La nova Conselleria d'Esports és una de les novetats del govern de Salvador Illa i el nom de Berni Álvarez és una de les sorpreses. El fins ara regidor de l'Ajuntament de Tarragona és l'únic representant local del nou executiu català. Illa l'ha presentat com un equip transversal i representatiu del país, ja que incorpora dos als càrrecs del govern d'Esquerra i també dos polítics de l'òrbita convergent. Berni Álvarez ha pres possessió aquest dilluns al matí al Saló Sant Jordi del Palau de la Generalitat, com també ho han fet els altres 15 consellers i conselleres. La seva àrea és una de les dues àrees de nova creació juntament amb política lingüística. Sense cap mena de dubte, és l'àmbit que millor controla el tarragoní i ara caldrà veure quin pes té dins el nou govern i amb quines prioritats treballarà. Sigui com sigui, des de l'Ajuntament de Tarragona consideren que la seva designació és un encert. És un perfil realment que ajuda a cohesionar, com dèiem, ho ha demostrat aquest any aquí a l'Ajuntament de Tarragona i tot aquest valor afegit que ha portat el podrà estendre per tota Catalunya. Per tant, per Tarragona és un orgull i més tenir un conseller tarragoní a la Generalitat. Álvarez canvia la plaça de la Font pel Palau de la Generalitat. Quedarà per veure com queda tot plegat el govern municipal de l'Ajuntament de Tarragona. I és que, a més de ser regidor d'Esports, Turisme, Esportiu i Educació, Berni Álvarez era el segon tinent d'alcalde i una de les mans dretes de l'alcalde, Rubén Viñuales. I també és veritat que la... Primer sobre el parquet, després a la banqueta i finalment al Saló de Plens, Berni Álvarez ha estat sempre vinculat a l'esport. Al bàsquet, la seva gran passió com a jugador i entrenador, i més tard ja involucrant-se en múltiples disciplines des de l'Ajuntament de Tarragona. El fins ara regidor d'esports és una de les cares més conegudes de la cistella a casa nostra i un dels jugadors que més lluny va arribar. Un gran aler i millor triplista es va formar al Club Bàsquet Tarragona, entitat on va militar 3 temporades en la seva primera etapa com a sènior. Una projecció que va tenir premi aterrant en un dels principals clubs de l'Estat, el València, on es va convertir en tot un ídol durant els 5 cursos en els quals hi va jugar. Fins i tot va alçar una Copa del Rei. El 2001 va recalar a Lleida, on va jugar en 4 temporades repartides en 2 etapes. Entre aquestes dues, també segona etapa al CBT, un CBT al qual va tornar el 2008 per acabar retirant-se el 2010. Si més no, no se'n deslligaria perquè acte seguit va fer-se càrrec de la banqueta. Com a entrenador blau, Berni va completar fins a 13 cursos seguits, aconseguint diversos ascensos, com l'últim, amb el qual va tancar la seva etapa al bàsquet professional. Una retirada de les banquetes motivada pel salt a la política al 100%. El PSC va guanyar les eleccions fa poc més d'un any i Rubén Viñuales volia que Berni Álvarez fos un dels seus homes forts. I és que ja havia estat regidor en l'anterior mandat a l'oposició, compaginant el càrrec polític amb la banqueta del CBT. Ja al govern municipal, Álvarez va assumir les regidories d'Esports, Turisme Esportiu i Educació. En l'any i escaig, al capdavant d'aquestes àrees, el socialista s'ha marcat com a prioritat situar Tarragona al mapa esportiu nacional, amb l'anella mediterrània com a epicentre de diverses competicions estatals i internacionals que han visitat la ciutat. Parlem de campionats professionals, amateurs, sèniors i, sobretot, de formació. Tot aquest bagatge, primer calçat amb bambes i després vestit amb americana, ha valgut la confiança del nou president de la Generalitat, Salvador Illa. Un dels artífics dels Jocs Mediterranis de Tarragona de 2018, Javier Villamayor, serà un dels homes forts de l'executiu català. El tarragoní és el nou secretari del govern. Com a persona de confiança de Salvador Illa, Villamayor serà mà dreta del president i ocuparà un lloc clau i dels més importants pel funcionament del nou govern, després d'haver estat també, per exemple, en les negociacions del pacte amb Esquerra. Fins ara havia estat secretari de programes del PSC i coordinador general de la Diputació de Barcelona. Entre el 2011 i el 2019 va ser regidor i tinent d'alcalde del govern de Josep Fèlix Ballesteros a l'Ajuntament de Tarragona. I abans ens referíem a aquest fitxatge de Berni Álvarez pel govern català i ja es coneix qui el substituirà a l'Ajuntament de Tarragona. Serà Mario Soler, número 11 a la llista del PSC a les eleccions municipals i actual senador per Tarragona. Amb la designació d'Álvarez com a conseller d'Esports de la Generalitat, el cartipàs municipal queda d'aquesta següent manera. El nou regidor assumirà 2 de les 4 àrees que tenia fins ara Berni Álvarez. Mario Soler serà, doncs, titular d'Esports i de la regidoria de Turisme Esportiu. En canvi, no agafarà l'àrea d'Educació, que ara quedarà pendent de distribuir-se entre els altres membres del govern municipal. També queda vacant la responsabilitat de Salut Pública. Per tant, hi haurà canvis, però no es produiran fins després de Sant Magí.
Com dèiem, Mario Soler no assumirà d'entrada més competències perquè conservarà l'acte com a senador, és a dir, que compaginarà Tarragona amb Madrid. Com dèiem, Soler tornarà a l'Ajuntament, d'on ja va ser regidor el mandat passat entre el 2019 i el 2023. Serà, però, per primera vegada en exercir la política des de dins del govern, ja que en l'anterior etapa formava part de l'oposició. És llicenciat en Finances i Comptabilitat per la URB i màster en Administració i Direcció d'Empreses. Molt contents. És una persona doncs, de l'equip que també ja coneix el funcionament de la ciutat, el funcionament de l'Ajuntament. Té doncs, molt bona relació, està molt integrat, doncs, òbviament, amb Tarragona i amb tot l'equip de govern. I doncs, enyorarem, òbviament, doncs, la figura del Berni, però també tenim un gran valor afegit amb la figura del Mario. Esquerra Republicana vol que els usuaris de les platges de Tarragona deixin d'apropiar-se de la primera línia de mar. Apunten a les persones que, sobretot a primera del matí, deixen tovalloles, cadires o gàndoles per reservar l'espai i després marxen durant molta estona fins més tard. Els republicans denuncien que és un problema que va en augment, especialment en platges com la Llarga. Esquerra s'emmiralla en Vilaseca i vol lluitar contra aquesta privatització, diuen, de l'espai públic. Ho fa demanant al govern municipal que es modifiqui l'ordenança de convivència ciutadana i d'ús d'espais públics. Mentrestant, proposen que retiri el material d'aquelles persones absents durant molta estona. Els departaments turístics a primera línia de mar que el que fan és posar de bon dematí aquestes cadires, aquests parasols a primera línia de platja per reservar espai, però és evident que per molt que siguis un apartament turístic no tens cap dret en l'espai públic ni a les platges d'ocupar un espai a reservar-lo pels teus clients. O sigui, això per començar. Però és que també la gent de la ciutat ha d'entendre que per molt que arribis aviat a la platja i després te'n vagis a esmorzar o te'n vagis a fer el que sigui, no pots reservar un espai perquè allò és un espai públic i ningú té dret a reservar-lo. I també a Tarragona, els veïns de Mas d'en Pastor estan farts del que anomenen turisme de brossa, denuncien que una minoria incívica de l'organització veïna dels Pallaresos fa un mal ús de l'única bateria de contenidors de la qual disposa aquesta zona limítrofa del terme municipal tarragoní. L'Ajuntament de Tarragona atribueix l'agreujament del problema a les avaries dels vehicles de la brossa i subratlla la feina sancionadora que s'està duent a terme des de la Unitat de Medi Ambient de la Guàrdia Urbana. Aquest és l'estat en el qual es trobaven els únics contenidors de la urbanització tarragonina de Mas d'en Pastor la setmana passada. Es van instal·lar fa gairebé dues dècades i el veïnat denuncia que sempre ha tingut problemes amb el mal ús que en fa una minoria d'incívics de la urbanització contigua, que pertany als Pallaresos. Quan més s'agreuja la situació és a l'època estival i no és estrany veure els contenidors plens i tota mena d'andròmines per terra. L'Associació de Veïns de Mas d'en Pastor està oberta que els seus veïns pallaresos utilitzin la bateria de contenidors que ja es troba en terme municipal de Tarragona, però demanen que se'n faci un bon ús. No tenemos problema de que sea usada por ellos también. El problema es cuando nos empiezan a dejar toda su basura, su andróminas y todo, nos lo dejan en el medio del suelo, provocando pues eso, insalubridad para la gente y malestar para los vecinos más cercanos aquí a la batería de contenedores. Tot i que ara els contenidors estan nets, el veïnat de Mas d'en Pastor no confia que aquesta situació duri massa. Quan es troben amb imatges com la de la setmana passada, l'operació és la mateixa de sempre. El president de l'associació veïnal, José Martín Carrasco, fa una instància a través de l'aplicatiu EPP i, si fa falta, avisa el personal de la regidoria de neteja. La resposta de l'Ajuntament en aquests casos és ràpida, però Carrasco critica que no sempre és així si qui presenta la queixa és un veí qualsevol. L'Ajuntament defensa que hi ha hagut incidències puntuals a causa de les avaries que estan patint els vehicles de la brossa. També subratlla que la Unitat de Medi Ambient de la Guàrdia Urbana ha fet moltes intervencions i ha posat força sancions a la zona. El veïnat de Mas d'en Pastor considera que és insuficient i té esperances que el nou contracte de la brossa millori, en part, la problemàtica. Tenemos una esperanza de que este problema que tenemos aquí se solucione, ¿vale? Porque en teoría Mas d'en Pastor en el contrato nuevo era una recogida puerta a puerta, ¿vale? Pero lo que también intuimos es que pondrán los contenedores estos con la llave igual que pondrán en el resto de Tarragona y qué pasará, que los vecinos que no tendrán llave, que son las partes de Pallaresos, querrán usar esta basura, no encontrar, poder tirarlo dentro del contenedor, lo que optarán es por dejárnoslo ahí. La multa per abandonar deixalles o andròmines de forma indeguda a Tarragona pot ser mínim de 4.000 euros.
On estan més contents de moment és a Vilaseca, on ja es compleixen 2 mesos des que es va activar un nou sistema de contenidors al centre històric. Es tracta d'un conjunt de contenidors mòbils que només s'instal·len durant el vespre. L'Ajuntament assegura que ja està tenint resultats, carrers més nets i menys fracció del rebuig. Mentrestant, la majoria dels veïns també accepten aquest canvi. Vilaseca ha aconseguit reduir la fracció resta gràcies a la implementació del nou sistema de reciclatge al centre històric. Des d'aquesta imatge, del dia que va arribar per primera vegada el trenet de contenidors, ja han passat 2 mesos i sembla que la nova tecnologia ha aterrat amb bon peu. L'objectiu de l'Ajuntament era apropar la recollida selectiva als veïns, sobretot aquells amb problemes de mobilitat. Encara no hi ha dades que valin el canvi, però el primer balanç és molt positiu. Ha tingut molt bona acceptació per part de la ciutadania. Hi ha persones doncs, que estan molt satisfetes perquè tenen aquesta opció de tenir la brossa doncs, més a prop de casa seva, de poder llançar la brossa més a prop de casa seva. I a la vegada doncs, és un molt poc inconvenient visual. Vull dir, tots estem acostumats a veure les bateries de contenidors permanentment als carrers, que no es belluguen, amb una estètica, amb unes altres. En aquest cas són les bateries que apareixen aproximadament a les 7 de la tarda i més o menys a les 11 de la nit no es tornen a marxar fins l'endemà. Per a la majoria dels veïns, els nous contenidors han suposat un canvi millor, ressalten principalment la proximitat i que els carrers estan més nets. Això és un avantatge, des de l'hora que sí, per persones que estiguin llunyanes del seu on tenen els abocadors. No deixaven coses per aquí, doncs, que feia estagúnia, i ara, doncs, això pot saber veure net, doncs, ja és bé una satisfacció. Que me parece muy bien, además me viene fenomenal porque me lo han puesto al lado de casa, antes tenía que ir a la vuelta y estoy contentísimo con ello. Des del govern vilassecà asseguren que aquest nou sistema ha arribat per quedar-se i no descarten poder implementar-lo en altres zones del municipi en un futur. I continuem parlant de reciclatge. Ara de roba, la Fundació Humana va aconseguir recuperar prop de 350 de tones la demarcació de Tarragona durant el primer semestre d'enguany. Samarretes, sabates o complements que s'han pogut vendre a les botigues de segona mà de la Fundació o bé que s'han reciclat. Contenidors de roba com aquest van ajudar a estalviar més de 2.000 tones de CO2 a la demarcació durant el primer semestre de l'any, l'equivalent a la contaminació anual de 450 cotxes. Forma part de la xarxa de contenidors de recollida selectiva de roba usada que la Fundació Humana té repartits per l'Estat. De gener a juny van rebre 337 tones de peces com samarretes, jaquetes, sabates o complements, un 60% dels quals van fer cap a les botigues que l'entitat té a Barcelona. Un 32% era roba en mal estat, però que es va poder reciclar i vendre a empreses especialitzades. Els ingressos obtinguts es destinen a finançar l'activitat de la Fundació, programes socials i projectes de cooperació. La indústria tèxtil és una de les més contaminants i el consum de roba s'ha convertit en un problema ambiental, perquè comprem molta roba, fins i tot per sobre de les nostres possibilitats, i després ens hem de desfer d'aquesta roba, perquè ja no la volem. El que no es pot fer és llançar-la a la brossa, perquè tot allò que vagi a la brossa després anirà a un abocador on serà incinerat o soterrat, amb les emissions de CO2 que això implica. La pandèmia ha marcat un abans i un després pel que fa a la consciència ambiental dels consumidors. Tant és així que les botigues d'Humana han incrementat les vendes un 20%. Si fins fa uns anys hi havia un cert prejudici en relació a la roba de segona mà, es considerava potser que era roba cutre o que s'associava doncs, a persones sense recursos, avui en dia aquest prejudici s'està esvaint i sobretot entre els més joves. El canvi de mentalitat social ha anat acompanyat de polítiques encaminades a reduir l'impacte ambiental del sector tèxtil. El sector de la segona mà, de la reutilització, viu un moment clau perquè estan sorgint noves normatives a nivell europeu, a nivell estatal i ben aviat a nivell català, que el que volen és impulsar la reutilització, impulsar el fet de donar una segona vida a aquells articles en general que estan en bon estat, penalitzar tot allò que vagi a un abocador, que vagi a la brossa i després a un abocador, i afavorir que hi hagi més recollida selectiva de tots els residus i en especial dels residus de tèxtil. Tot plegat ha de servir per millorar les dades de la recollida selectiva d'aquest sector. A Catalunya, cada persona genera 22 quilos de residus tèxtils anualment i se'n separen de forma correcta poc més de 2.
A punt en successos per explicar que dilluns Constantí va estar pendent de dos incendis al polígon industrial que van obligar a activar el pla secta en fase de prealerta. Cap dels dos, però, va causar ferits. El primer incendi es va declarar al migdia a la nau de l'empresa Azufrera y Fertilizantes Pallarès a Fepassa. Va ser un foc incandescent sense flama i és el tercer incendi en menys de dos anys que pateix aquesta companyia. Si fa no fa, en aquell moment els bombers també van rebre l'avís d'un altre incident, un segon incendi, en aquest cas a l'empresa Sarpi, al mateix polígon. Va cremar una cinta transportadora exterior i no va afectar cap producte tòxic. De seguida us expliquem més notícies de la setmana. Per exemple, hem visitat el Centre Arqueològic de la Sella, aquest poblat prehistòric de Salou, on ja s'ha iniciat una nova campanya d'excavacions que volen conèixer millor quin era l'origen i el funcionament d'aquest poblat. Mentre que l'Ajuntament d'Altafulla vol que l'antic hospital de Pelegrins sigui declarat bé cultural d'interès nacional, una construcció del segle XV amb valor arquitectònic. També l'hem visitat, la veurem pel seu interior i explicarem per què és important. I també tindrem instants de festa, de cultura, sobretot a Tarragona, amb les festes de Sant Magí i Sant Roc, que fan bategar la ciutat com a prèvia a un cap de setmana intens de la Festa Major Petita de Tarragona. Abans, però, altres notícies. Les obres del carril bici de gairebé 2 quilòmetres que uniran la platja del Miracle amb la rotonda de la Sabinosa arrencaran el 12 de setembre. D'aquesta manera, el consistori tarragoní evita generar problemes de mobilitat en temporada alta en una zona molt concorreguda aquests dies. L'empresa Tecnologies de Firme serà l'encarregada d'executar els treballs pressupostats en 270.000 euros. El contracte preveu un termini d'execució de 4 mesos. L'obra permetrà unir 2 trams de carril bici ja existents i també connectar amb el carril bici de la Nacional 340 cap a Llevant, que es preveu que faci l'Estat. Entre aquests treballs previstos s'inclou també la senyalització, substitució del paviment, entre altres. El projecte es finança amb fons Next Generation. I atenció, perquè l'Ajuntament de Tarragona tornarà a marcar les hores, i no només amb el rellotge, sinó que també amb campanes. No són noves perquè s'han instal·lat aquest dimarts 2 elements que daten del 1862 i que es van retirar ara fa una dècada a causa del mal estat de la coberta. És, doncs, un pas més en la rehabilitació del Palau Municipal, que acaba d'estrenar el nou color de la façana, unes campanes que ja s'han instal·lat i que sonaran per primer cop, doncs, aquesta mateixa setmana, cada quart i també a les hores en punt, des de les 8 del matí i fins a les 10 de la nit. A partir de llavors només tocaran cada hora com passava antigament. Ja només queda la instal·lació de la nova il·luminació LED per culminar la rehabilitació de l'Ajuntament. I Mercats de Tarragona instal·larà 11 tòtems interactius i un control de fluxos de persones que permetran obtenir informació demogràfica anònima sobre la tipologia de les persones que veuen el seu contingut. L'objectiu és que aquestes eines estiguin a disposició i ajudin al petit comerç. Permetran saber quin és el producte, per exemple, que agrada més, a quines hores del dia hi ha més afluència o quina tipologia de públic té més simpatia per als seus productes. És una de les accions del projecte Tarragona Centre Comercial Obert, finançat també per la Unió Europea amb els fons Next Generation. La inversió de tot el projecte està valorat en 1,5 milions d'euros. Doncs realment conèixer la realitat del moviment de la gent al voltant dels mercats, no només al Mercat Central, sinó també a Bonavista i a Torreforta, conèixer, doncs, aquest moviment real i també conèixer una mica les seves preferències, no? Seran unes pantalles, òbviament, informatives, però que també podran captar, doncs, les preferències, la gent, doncs, en aquests anuncis que es poden fer del comerç de proximitat, que és el que més agrada o el que no. A Salou, mentrestant, es planifica quin serà el futur del Xalet Fort. Es tracta d'un edifici de referència al municipi i que s'ha restaurat darrerament per fora i que a partir del setembre es remodelarà per l'interior. L'Ajuntament pensa en aquest espai per traslladar-hi serveis universitaris, per al comerç i per la digitalització del turisme.
El futur del xalet Fort de Salou passa per tres opcions. Podria acollir estudis de la Universitat Rovira i Virgili vinculats al turisme, un espai per dinamitzar el teixit econòmic local o bé el centre de referència per la conversió de Salou com una destinació turística intel·ligent. L'Ajuntament té tres opcions sobre la taula que podrien ser compatibles, però de moment no es decideix. La funcionalitat encara s'està estudiant què és el que hi anirà, s'estan estudiant diferents propostes com és el Centre d'Estudis de la Càtedra d'Innovació Turística de la URB o també podria ser un punt d'informació de comerç i promoció econòmica, també podria ser del tema de l'Smart City de TI. La decisió no es pot demorar molt tenint en compte que els treballs d'adequació de l'interior començaran aquest setembre i s'allargaran fins a finals d'any. Es remodelarà la planta baixa fent-la més accessible mentre que la part superior de l'edifici es destinarà a una zona d'oficines. Bé, doncs els treballs d'adequació començaran al setembre i s'allargaran fins a final d'any, que és quan té prevista la seva finalització. I el que està previst fer allà és l'adequació de tot l'espai, fent a la planta de baix un espai més polivalent i de recepció de la gent adaptat a la mobilitat reduïda i a la part de dalt una zona més d'oficines, intentant respectar sempre l'estat original de l'espai que ja és prou emblemàtic. La segona fase d'obres s'ha adjudicat per 406.000 euros a l'empresa Jusifa Group i tindrà un termini d'execució de 4 mesos. L'exterior del xalet Fort es va restaurar el 2021 amb una inversió d'uns 150.000 euros. I l'Espluga de Francolí ultima la connexió amb l'aigua de l'Ebre. Dilluns i dimarts es van enllestir els últims metres de la canonada que han de permetre que el subministrament ja arribi fins a l'interior dels dipòsits municipals. Per això, com dèiem, a inicis de setmana es va tallar l'aigua a la població. L'Ajuntament confia que en el termini només de dues setmanes el municipi ja tingui operativa la infraestructura del Consorci d'Aigües de Tarragona. L'Espluga de Francolí estarà en qüestió d'hores tècnicament connectada amb l'aigua de l'Ebre. Aquest dilluns s'ha iniciat un dels darrers passos, introduir la canonada fins al dipòsit de Sant Miquel. Avui, al ser l'obra de connexió, doncs això ja ens indica que estem més a prop ja d'obrir l'aixeta i que surti l'aigua de l'Ebre. El municipi no rebrà, però, de forma immediata el subministrament d'aigua perquè abans la infraestructura ha de superar una sèrie de proves. Veurem avui, després de fer aquesta obra, a veure quins són els temps, però estem parlant d'unes dues setmanes més, que segurament en unes dues setmanes ja podríem estar fent arribar l'aigua fins aquí. Tot esperant l'obertura del subministrament del Consorci d'Aigües de Tarragona. D'aquí a pocs dies, doncs, l'Espluga deixarà de dependre dels camions cisterna i caldrà veure fins a quin punt es poden deixar aparcar de certes restriccions per la sequera. Salou vol conèixer millor el poblat prehistòric de la Sella. Quan es va formar i com era el dia a dia? Són interrogants que encara no s'han resolt prou bé i que intentaran respondre les noves excavacions arqueològiques. La nova campanya de la URB i l'empresa Iber ja ha superat la primera setmana de treballs i els hem pogut visitar. Primera setmana de treballs al poblat de la Sella, a Salou, per entendre millor el jaciment i la gent que hi vivia. Amb l'ajuda del port, la Universitat Rovira i Virgili i l'empresa Iber s'inicia una nova campanya d'excavacions dos anys després de la darrera. En el punt de mira, diversos interrogants intentaran confirmar o descartar algunes de les preguntes sobre l'origen, formació i funcionament del poblat de la Sella. Comprovar les hipòtesis plantejades des d'un inici, unes hipòtesis que giraven entorn de que gairebé totes les cases d'aquest assentament són cases grans, val? Això és un fet exclusiu, cases d'entre 90 i 120 metres quadrats, i totes elles organitzades a partir d'una planta, podríem dir, predefinida, que seria un repartiment de l'espai inicial, en el qual després totes aquestes cases acaben tenint una modulació interna molt similar. I això és el que intentem a nivell d'aquesta hipòtesi de treball que teníem amb el que és la meitat excavada del jaciment, intentar corroborar si es compleix en tota la resta. Els treballs es basen sobretot en la neteja i la classificació de les diferents troballes i tot el que s'obtingui de nou en aquesta actuació arqueològica servirà per complementar la informació que s'ha extret anteriorment de la part ja excavada. A més, la campanya permet adquirir experiència als alumnes de la URB, ja que tenen l'oportunitat de treballar en un cas real. Tot sota la coordinació d'Ivan Cots, com a director de les excavacions i el professor d'Història i Història de l'Art, Jordi Diloli. És una bona manera de fer currículum de cara al futur, a part d'aprendre també, evidentment, de com funciona el món de l'arqueologia, perquè de vegades el que et penses que és l'arqueologia, el que és realment,
hi ha un pas bastant gran. Sempre ens donen una mica l'oportunitat als estudiants i als graduats de que tinguem la possibilitat de començar a treballar en el món de l'arqueologia, de manera que molta sort en aquest sentit. Perquè és una oportunitat de veure el que es fa realment en l'arqueologia, no només les classes teòriques, que estan bé, però clar, la pràctica és diferent, i després bueno, és una oportunitat ja per començar a estar dins del món del treball. Aixeques el cul de la cadira, desenganxes la cara del llibre i et poses una mica moreno, no? I de mentre pues, vas veient com es treballa aquí pues, el que ens apassiona, no? La història, no? Més de prop, més treball de camp, que és una forma pues, després per contrastar-ho amb el món de la investigació i te n'adones estant aquí com de lligat està aquest món i lo necessari que és cada part a l'hora d'estudiar la història. Els treballs s'allargaran uns 12 mesos i compten amb un pressupost de 40.000 euros. Una vegada acabada l'acció, l'equip efectuarà una extensa documentació fotogràfica de les estructures amb l'objectiu de reproduir en tres dimensions un model fidel i detallat de tots els paraments originals del poblat. I en paral·lel a les excavacions, l'Ajuntament de Salou ha tret a concurs el contracte d'obres per museïtzar l'interior dels espais d'aquest jaciment arqueològic. S'hi destinen una mica més de 200.000 euros i és la segona vegada que surt a licitació. La intervenció habilitarà el pavelló de serveis per l'ús públic i, d'altra banda, es construirà un recorregut amb sauló perquè els visitants puguin resseguir i comprendre els diversos jaciments, els diversos espais d'aquest jaciment de la Sella. Una actuació que tindrà una durada de 4 mesos. I a tocar de la plaça del Pou s'amaga un dels edificis amb més història d'Altafulla. És l'antic hospital de pelegrins del segle XV, però molta gent el coneix com el laboratori del químic del segle XIX Martí i Franquès. Ara l'Ajuntament vol que sigui declarat bé cultural d'interès nacional amb l'objectiu de fer-lo valdre, resoldre alguns dels enigmes que amaga i obrir la porta a una possible rehabilitació. L'antic hospital de pelegrins d'Altafulla aspira a convertir-se en un bé cultural d'interès nacional, un bé CIN. El Departament de Cultura considera que és susceptible de rebre aquest reconeixement després d'una visita sobre el terreny amb representants de l'Ajuntament i membres del Centre d'Estudis d'Altafulla. L'edifici és del segle XV i forma part del Renaixement tardà. Tot i això, compta amb nombroses reformes posteriors que es fan evidents a primera vista. Existeix un estudi planimètric i de reconeixement arquitectònic de l'immoble, però s'espera que la tramitació del vecín serveixi també per investigar a fons les diferents fases de construcció i les funcions que ha tingut al llarg de la història. Nosaltres el que ens interessa és, primer que tot, ara que tenim ja la planimetria, estudiar realment la seqüència constructiva, perquè això donarà peu a veure els diferents usos que ha tingut. Hem de tenir en compte que nosaltres el més antic que veiem potser és del segle XV, però molt probablement en època medieval ja hi havia un hospital. Tot i que va néixer com un hospital de pelegrins, també s'ha fet servir de magatzem agrícola, vaqueria i al segle XIX va ser el laboratori del científic local Antoni de Martí i Franquès. Aquest fill predilecte altafullenc va dur a terme investigacions relacionades amb la reproducció vegetal i el percentatge d'oxigen en l'aire en aquestes parets. Fa uns anys l'Ajuntament va comprar l'edifici, però les seves grans dimensions fan inabastable una possible rehabilitació per a les arques municipals. Aquest és el principal motiu de la tramitació del vecín, ja que el reconeixement permetria accedir a importants subvencions per a unes futuribles obres. Tot i que no es té clar quina funció se li podria donar, la seva grandària obre infinitat de possibilitats. És un espai que possiblement pugui compaginar, sota el meu punt de vista, diferents usos, un ús de que la ciutadania se'l senti seu i fins i tot un ús doncs, d'altres tipus de dependències, no? per alguna entitat, per l'Ajuntament mateix, pel qui sigui, és a dir, perquè és molt, molt gran, no? És a dir, no cal que sigui un ús exclusiu, pot ser un ús compartit. El Departament de Cultura ha posat deures a l'executiu local, que haurà d'impulsar un estudi històric i arqueològic per poder iniciar els tràmits de la declaració del vecín. El consistori espera poder tenir-lo enllestit de cara l'any que ve, però es desconeix quan el departament podria oficialitzar el nou estatus de l'immoble. Yeah.
Diumenge al vespre arriba l'aigua de Sant Magí de la Brufaganya a Tarragona. Dilluns arriba al Plat Fort, als Castells, però hi ha moltes més activitats per gaudir de les festes de Sant Magí, la festa major petita de Tarragona. I les primeres ja les hem tingut aquesta setmana, per exemple, amb l'enramada i les contalles que ocupen la part més tradicional dels dies previs. Des de fa ja dues dècades, els membres de la Moixiganga de Tarragona matinen cada 15 d'agost. Es troben a la plaça de les Cols i amb ganes de treballar. S'encarreguen de la tradicional enramada, és a dir, de guarnir amb un ram de fulles i branques d'olivera, dos indrets estretament lligats al patró tarragoní. Primer decoren l'entrada al Corraló de Sant Magí, un estretíssim carreró que connecta les places de les Cols i Dames i Vells. No només hi ha el ram a l'accés, sinó que també es decora la capelleta del patró que hi ha al vell mig del corraló. Després, hora de guarnir també la font que hi ha a l'ermita del Portal del Carro. Enguany, la temàtica que ha acompanyat les fulles d'olivera ha estat el 25è aniversari de la Moixiganga, plasmat en forma de roses. Des de la Moixiganga doncs, vam assumir aquest fet que abans doncs, feien els veïns i que feien persones de Tarragona i doncs, ara doncs, fem aquest enramada diguéssim, per honorar el sant, que és el copatró de la ciutat. La nit del 15 d'agost, lluny de les revelles al Cors del Bou, l'atenció també se centra en un altre punt de la part alta. A la plaça de la Pagesia s'interpreten les contalles. Música, llum i dansa són la forma que té l'esbart Santa Tecla d'explicar la vida del patró. Els 7 quadres escènics són ja tot un clàssic als dies previs de Sant Magí, des de fa dues dècades. I un dels moments més divertits de les festes de Sant Magí és la travessa d'Andròmines que organitza l'agrupament Escolta Alberna. Enguany, 13a edició, en la qual s'ha igualat el rècord de participació amb fins a 14 andròmines navegant per les aigües de la platja del Miracle de Tarragona. Tota una festa plena de disbauxa i també de reivindicació amb embarcacions fent referència als pisos turístics o als trens, també emulant temes d'actualitat com els Jocs Olímpics de París. Fins i tot referències cinematogràfiques com Mamma Mia. Petits i grans s'ho van passar d'allò més bé en un matí de dijous refrescant. I la millor prèvia a Sant Magí es viu sempre al Cos del Bou. Les festes del Cos del Bou, que enguany han arribat als 180 anys de vida. Unes festes d'un barri molt petit que aquests dies es converteix en l'epicentre indiscutible de Tarragona, amb la cultura popular com a gran protagonista. A mitjans d'agost i a les portes de Sant Magí, el Cos del Bou es converteix en el centre neuràlgic de Tarragona. Sant Roc podria considerar-se ben bé la tercera festa major de la ciutat, quan són, en realitat, les festes d'un dels petits barris que formen la part alta. Unes festes de molta tradició, això sí, i és que enguany s'arriba als 180 anys d'història. Dimecres a la tarda, tret d'inici, i mai millor dit, amb el gran emblema, el canó, cercavila que va més enllà del Cos del Bou amb els gegants vells i les seves rèpliques en petit, els timbalers del drac de Sant Roc, petit, i els nanos del barri. Acte seguit, els veïns es van concentrar al local de la Colla Jove per escoltar el pregó de Xavi Mejuto. El guia turístic va fer un repàs històric del carrer i la zona des de fa 80 milions d'anys i fins a l'actualitat, passant pels ibers, els romans i l'edat medieval. Primer, quan m'ho van dir, va ser una sorpresa i és un honor i un privilegi ser pregoner d'un carrer que doncs, li tinc molta estima. Som uns privilegiats de viure en aquest lloc on vivim, aquí vora el mar, i la importància d'aquesta festa. De fet, m'ho havia dit gent, ostres, pregoner de Sant Roc, és una festa amb molta solera. Reconeixement també per a Fina Tomàs, la canonera d'honor d'aquest 2024. La perruquera de la Rizos ha pentinat molts caps a la seva vida, però els més especials els arregla des de fa 36 anys. Són els dels gegants vells. Tinc que treure tot el que són els postissos. Vaig traient peça per peces, ho rento, el seco, el torno a posar-li cero, m'hi arreglant, i després faig tot el recollit. La diferència que té un cap molt gros. I després que per una altra banda no es queixa. Si la deixo de banda i no la pentino fins més tard, pues sí, hi ha una gran diferència. Ja el 15 d'agost, dia de màxima activitat de les festes, amb el clàssic seguici de Sant Roc recorrent als carrers de la part alta.
Als elements tradicionals d'aquesta cercavila enguany s'hi va sumar un cop més el cabrot petit del Vendrell i els seus diables, tot plegat acabant en un cos del bou ple a vessar, com és habitual, i expectant per veure la Diada Castellera. I en el marc de la programació de Sant Magí, un dels indispensables és la Imaginada, que ha convertit altra vegada els Jardins del Camp de Mar en l'epicentre de tot tipus de propostes, tallers de dansa i música que han pres el protagonisme en un espai on es reivindica la llibertat d'expressió del moviment. Un any més, el Camp de Mar ha aplegat una nova edició de la Imaginada, un festival que ja és un clàssic de les festes de Sant Magí. En aquesta 16a edició, la llibertat d'expressió del moviment ha tornat a prendre protagonisme amb una gran varietat de tallers de dansa i música. Des del 10 d'agost, els Jardins del Camp de Mar s'han convertit en un espai d'oci i bon ambient per a tots els públics. Aquesta vegada, la temàtica de la Imaginada ha volgut posar en valor l'aigua i el canvi climàtic. La temàtica és a contracorrent, per ficar damunt de la taula una miqueta tots aquells projectes i totes aquelles opcions alternatives vinculades molt al canvi climàtic. Ens hem centrat en el tema de l'aigua, que és una de les problemàtiques més grans que tenim actualment, i hem intentat que aquest sigui el fil conductor i que totes les activitats que s'han anat programant vagin en aquesta línia. La Imaginada té com a objectiu generar un espai crític i creatiu, fent difusió d'artistes i moviments locals. Això s'ha fet amb activitats de tot tipus. La dansa i la música no han faltat en aquests dies. S'han programat sessions de dansa per convidar els assistents a jugar amb l'escolta grupal, el ritme i la connexió del moviment. A través de la percussió, els més petits també han pogut experimentar diversos instruments, creant el seu propi tema. Que vingui tothom, que tingui un cos, és a dir, tothom, i que vinguin a experimentar i a connectar doncs, amb els nens, amb la gent gran, amb els teus amics, amb gent que no coneixes de res, doncs, de diferents maneres, com és la dansa. Era una danza libre, a través de con los movimientos y las músicas, para ir moviendo la energía del cuerpo, de los diferentes chakras, y bueno, con la intención también de abrirnos a recibir. Tot plegat, sota el lema Contracorrent, el col·lectiu vol posar en valor l'art i la cultura, i convidar tarragonins i visitants a explorar la seva part creativa a través de tallers i propostes escèniques. I després de Sant Magí, al setembre arribarà a Tarragona Santa Tecla, que ja té perpetuador l'activista per la discapacitat Romà Soler. És llicenciat en filosofia per la Universitat de Barcelona, filosofia volíem dir, i diplomat en antropologia urbana per la Universitat Rovira i Virgili. Ha destacat per la seva carrera en treballar en temes de discapacitat i un dels seus assoliments més coneguts és la creació, fa més de 30 anys, de la Festa per Tothom, la celebració inclusiva de Santa Tecla, que compta amb el suport de Dau. També forma part de la colla de la geganta Frida i va estar involucrat en l'Eclèptic Festival. Des de la Regidoria de Cultura i Festes es fa valdre la tasca de Soler com a promotor de la inclusió per persones amb capacitats diverses. I aquests dies també ens han deixat altres estampes típiques d'aquestes dates, com per exemple a Salou, on va sortir la imatge de la Verge en processó. Després de la missa, el tradicional recorregut va iniciar-se des de l'església per arribar al port esportiu. Els membres de la Societat de Pescadors van transportar la Mare de Déu descalços al llarg d'un passeig Jaume I ple de visitants. Les torxes i la banda musical obrien pas. A l'espigó del moll, els portants van carregar la Verge a la barca per iniciar la processó marítima. Els pescadors van haver de remar per completar aquest últim tram de navegació. El castell de focs artificials va marcar el final de 13 dies de nits daurades a Salou després d'una trentena d'actes. Ole, Borràs! Molt bé. Ole! I també dijous la canonja va marcar el seu punt àlgid de la Festa Major. El seguici va omplir els carrers amb una cercavila que, per cert, cada any es va fent més gran. La cultura popular, doncs, va ser la protagonista d'aquestes hores al municipi i amb ella també la dosi necessària de crítica que va portar el Ball Parlat de Sant Miquel. Les espurnes del Ball de Diables encapçalen la sortida del seguici de la Canonja. L'encesa obre pas i marca el tret de sortida del recorregut pels carrers del municipi. Així es viu l'esclat de la Festa Major d'estiu coincidint amb el 15 d'agost. Dia gran i moment per ballar al ritme dels elements de cultura popular que capten la mirada de petits i grans. A més dels diables, el mamut, el mico i la mica, els nanos i els gegants de l'Orfeo Canongí acompanyen l'entrada a l'ofici solemne a l'església de Sant Sebastià. A la sortida, la processó amb la imatge de la Verge dona pas a la ballada de lluïment del seguici. És aquí quan es comprova que la Festa Major s'està fent gran.
cada any, rere any, rere any, cada vegada hi ha més gent, vull dir, al final ja no només és la Festa Major de la Canonja, sinó la Festa Major de la Canonja i els voltants. L'inici oficial de la Festa Major, però, el va marcar el pregó a càrrec de la investigadora Palmira Saladier. És un honor i una responsabilitat, per dues qüestions, perquè li tinc molta estima al poble, però també és un poble pel que sento moltíssima responsabilitat, és a dir, és una torna el que he de fer amb ells. I pot ser un honor o no sortir al ball parlat de Sant Miquel. Els Diables es fixen amb els protagonistes de l'any a la Canonja i els temes de més actualitat. Per segon any van tornar a oferir uns versots modulats per la crítica i la sàtira. I rep l'Ajuntament, rep la colla, la nostra primera colla també, les entitats del Seguici també reben, i a més toquem temes d'actualitat durant l'any, no? Doncs les obres sobretot a la plaça Catalunya, toquem el tema de la recollida selectiva, toquem doncs, diversos temes que han anat passant durant aquest any a la Canonja i doncs, intentem doncs, fer aquesta sàtira per riure una estona i tot amb humor. El ball parlat fa riure els assistents i continuarà dibuixant rialles els pròxims anys. Els organitzadors diuen que ha arribat per quedar-se. Els Diables volen que de cara al futur sigui un moment icònic de la Festa Major de la Canonja. I Miqui Núñez serà el cap de cartell de la Festa Major de Montblanc. Serà el concert principal el dia 10 de setembre. La programació també tindrà grups de música emergents com Flashy Ice Cream, Groggy Root i Baia Baia, entre d'altres. La Festa Major de Montblanc, que tindrà lloc del 6 a l'11 de setembre, comptarà amb Pilarín Vallès com a pregonera el dia 6, just abans d'inaugurar un mural que s'instal·larà a l'entorn de Sant Francesc. Del programa també en destaquen les ballades del Seguici Popular a la plaça Major, que protagonitzen, com veuen, el cartell d'enguany. També rellevant el Veu les Bèsties, que aquesta vegada acabarà Sant Francesc o la celebració de la Diada Nacional de Catalunya, que es farà el dia 10 al vespre. L'Ajuntament també ha editat un mocador oficial de la Festa Major. Els actes seran gratuïts, a excepció de l'obra de teatre Yusei Tomato, del dia 6. Una de les coses que han fet és tota la programació, com cada any, tota la programació és gratuïta, menys el teatre, que es farà el dia 6, que es farà pagar. El teatre aquest es fa al Casal. És un dels actes importants d'una obra que ha estat molt de temps als teatres de Barcelona i ha repetit, i ara la portem a Montblanc. Doncs bé, i una altra proposta que hem tingut aquests dies al Camp de Tarragona és el Festival Roca Foradada, que ha portat, per exemple, la música d'Anna Roig al Port de Torredembarra. La cantant catalana va portar el seu delicat treball artístic el passat cap de setmana a la Torre i amb ella avui marxem amb aquesta oportunitat per descobrir en directe el seu nou disc més personal i reflexiu titulat A portar bellesa al món. Així ens acomiadem. L'actualitat segueix aquí a TAC 12, la televisió pública del Camp de Tarragona, mentre ens desitgem que passin un molt bon cap de setmana. Adeu.